Sant Feliu de Llobregat té 45.722 habitants i està ubicada al centre de l'àrea metropolitana de Barcelona. Amb 11,82 quilòmetres quadrats, és una ciutat connectada amb el port i l'aeroport, principals pols estratègics, i amb grans elements naturals com el riu Llobregat, el Parc Agrari i el Parc Natural de Collserola. Capital del Baix Llobregat és un municipi de proximitat, compactat i cohesionat socialment, que posa a l'abast de la ciutadania serveis de qualitat, equipaments accessibles i espais públics inclusius. L'activitat econòmica de Sant Feliu s'articula al voltant de 4 polígons industrials i empresarials actius, més de 800 establiments comercials, nombroses iniciatives d'emprenedoria i d'innovació social. Una ciutat ecologista dotada d'una àmplia xarxa de mobilitat sostenible, amb gran cobertura d'espais verds per habitant i que fomenta noves formes d'energia respectuoses amb el medi ambient. La ciutat de les Roses és un territori amb fort arrelament local que promou la cultura amb mirada diversa, una ciutadania solidària i acollidora i que fomenta l'educació al llarg de tots els cicles de la vida. Sant Feliu viu un moment històric. Després de 40 anys de lluita veïnal e institucional, l'inici del soterrament de les vies del tren ja és una realitat. El projecte Rambla Major, escollit en una consulta ciutadana sense precedents, transformarà l'espai alliberat. En el marc d'oportunitat que representa el soterrament, el Pla d'Acció de l'Agenda Urbana de Sant Feliu, seleccionat projecte pilot del Govern de l'Estat, és la principal eina estratègica per donar resposta als reptes de la ciutat fins al 2030. Aquest instrument, definit conjuntament amb la ciutadania i els agents polítics, socials i econòmics, s'estructura en 19 projectes transformadors, 40 metes i 6 horitzons estratègics. El futur que es representa amb la transformació urbana posterior al soterrament, la sostenibilitat, els espais naturals, la innovació, la comunitat, la governança en xarxa. De manera alineada amb els objectius de desenvolupament sostenible i amb la transformació que estem vivint amb el soterrament, continuem treballant en la construcció de la ciutat del futur, posant les persones al centre de les polítiques municipals per aconseguir un Sant Feliu més inclusiu, més segur i més sostenible.